Nosaltres hem de generar cohesió i convivència des de la proximitat, des de polítiques públiques que atenguin i llegeixin la realitat des de ben a prop. I a la vegada, sempre ens ha agradat una ciutat i som una ciutat que, així com estem a prop dels barris i de la gent, també a la vegada som conscients que estem en el món, que formem part del món i compartim amb el món molts reptes. I nosaltres en diem 3 en el nostre manifest, que és la pau, les condicions de la pau sobre la qual aquesta col·lectivitat que en diem Ciutat de Barcelona vol fer algunes aportacions, sobre el desenvolupament, sobre la cooperació, i també Barcelona s'ofereix al món fent coses molt concretes a punts molt concrets del món. I vet aquí que el tercer element en diem sostenibilitat. Medi ambient és canvi climàtic, és també l'eficiència energètica, però també és tenir aire net, l'aigua neta, és tenir l'espai públic en condicions, és que el verd a la ciutat vagi creixent o que sigui de més qualitat. I això és medi ambient de proximitat. I tot és important per nosaltres, perquè ho és mirar lluny i ho és treballar a prop. Són les dues coses. Les dues coses són molt importants.